lloc malvat no es volia menjar. I lloc nosaltres sem els 7 cabridets que es van amagar ben amagadets. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7. Però va venir la mare i no es va salvar. I lloc nosaltres sem els 7 cabridets que es van amagar ben amagadets. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7. El número 7 té un peu molt estret. Té un pal a la panxa que es penja o s'enganxa. Blancaneus fa el banquet i els 7 nans li fan l'ullet. Al sopar dels 7 follets tothom veu a galet. Qui veu a galet ja no té més set. 7